Hostafrancs en 3 minuts. Infopodcast de Ràdio Hostafrancs. Amb Sara Barrera. En els darrers dies us hem explicat que les famílies afectades pel tancament sobtat de l'Escola Bressol Alcau del carrer Vilardell estudien presentar demanda judicial contra la directora del centre, Raquel Cruz. Consideren que els hauria de retornar els diners que han abonat pels serveis que finalment no s'han prestat i dubten entre una demanda civil per recuperar els diners o optar per la via penal per possibles delictes d'estafa, administració deslleial o apropiació indeguda. En aquest punt estan les 30 famílies que han vist com, per sorpresa, els seus fills i filles menors de 3 anys s'han quedat sense escola bressol en ple mes de febrer. Ho ha explicat a Ràdio Hostafrancs en Guillem, advocat i pare de 2 germanes bessones que anaven a l'escola Alcau. Evidentment, si és un contracte de prestació de serveis i no s'ha prestat un servei per uns dies determinats, això s'hauria de tornar. També s'hauria de tornar la part proporcional de la matrícula, que era per tot el curs, i també hi ha un concepte que té a veure amb una subvenció que dona la Generalitat, que la dona per criatura i la dona tot d'una. Llavors, clar, aquí si ella ha rebut una subvenció per nadó i l'ha repercutit en el preu i ara mateix es queda i s'embutxaca amb aquests diners, clar, són qüestions que s'haurien de retornar a les famílies. I per la via penal també podria valorar-se l'apropiació indeguda, perquè si jo et pago a tu perquè tu paguis un cost que és el principal, per exemple, com és el lloguer d'un local i no el pagues, potser t'has apropiat indegudament d'uns diners. Has pogut també estafar a les famílies i administrar deslleialment un negoci, que també és un delicte, el de l'administració deslleial. També hem informat de les obres destinades a l'ampliació de l'estació de Sants i entorns i de recuperació de la plaça dels Països Catalans. Des d'aquesta setmana, Adif ha iniciat la nova fase de les obres i ocupa ja 3/4 parts de la plaça dels Països Catalans. En el mes de març, l'ocupació serà ja total. La previsió és que la plaça torni a obrir l'ús públic al mes de desembre de 2026. Ho ha explicat una persona responsable de construcció d'Adif aquest dimarts en una sessió informativa a la seu del districte de Sants Montjuïc. Aquest és un cap de setmana de Ràdio al carrer, amb una nova edició de la Ràdio al Mercat aquest dissabte a partir de les 11 del matí a Ràdio Hostafrancs. Després, a la tarda, la ràdio viurà en directe la Rua de Carnaval pels carrers de Sants i de la Creu Coberta. A partir de les 5 de la tarda, Ràdio Hostafrancs i Ona de Sants Montjuïc retransmetran en directe els moviments de les diferents comparses. I aquestes no seran les úniques cites de Ràdio al carrer d'aquest cap de setmana. Diumenge 2 de març, l'Eix Comercial Creu Coberta organitza per primera vegada una trobada destinada a promoure l'adopció responsable de gossos. L'espai Meeting Point del carrer Creu Coberta Diputació serà l'escenari des de les 11 del matí de la Fira Adopta'm, una iniciativa de l'Associació de Comerciants que compta amb la participació de 13 protectores d'animals de Barcelona i d'altres comarques. L'objectiu és connectar persones a qui agraden els gossos i que estiguin disposades a adoptar un animal amb les entitats protectores, en una jornada que tant al matí com a la tarda estarà farcida d'activitats. Ràdio Hostafrancs emetrà un programa especial en directe des d'aquesta Fira Adopta'm, diumenge entre les 11 i les 12 del matí.